Continuem la 48a edició de la Fira del Llibre de València. Presentem un tren de llegenda, el Chicharra, la vocació de l'antic tren dels anglesos que anava del port de Gandia fins al Coi i que ha sigut publicat per Edicions Burmera. I parlem amb el seu autor, en Juli Capilla. Juli, benvingut. Hola, bon dia. El Chicharra. El Chicharra, sí, és el nom popular del tren. També el tren dels anglesos. Què conta esta aventura, este tren de llegenda? Què conta el llibre? Bé, és una història de xiquets i conta com uns xiquets pugen a un tren de joguet que hi ha al Moines, que és una població de la Safor, entren a un túnel i quan neixen apareixen en una altra dimensió. I quina és la dimensió? La d'un altre temps, el temps del Chicharra real, el que va existir fins a l'any 1969, que ja es va desmantellar. I ahir passen tota una sèrie de peripècies i d'aventures que jo crec que els xiquets ho passaran molt bé. Conta'm un poc, presenten què era el tren dels anglesos. Bé, el tren dels anglesos precisament el van fer uns anglesos perquè tenien la propietat pràcticament del port de Gandia i aleshores els interessava transportar mercaderies d'Alcoi, la indústria del paper i tèxtil, a Gandia. Com que no tenien una altra manera de portar aquella mercaderia, van fer el tren. I és un tren que anava d'Alcoi fins a Gandia, també fins i tot arribava a Iecla, però diguem-ne que el trajecte més comercialitzable era el d'Alcoi-Gandia. I bé, va funcionar pràcticament des del segle XIX, finals del segle XIX, fins al pràcticament bona part de la segona part del segle XX. Ja l'has fet enter al fer-lo protagonista i al fer-lo protagonista d'un llibre, posar-lo en negre sobre blanc. Sí, sí, clar. I va ser la idea de fer-li justícia al tren? Una miqueta, a veure, és un tren que encara que ja fa més de 40 anys que ja no funciona, perdura en la memòria de les generacions més grans, no? I aleshores la intenció també era donar a conèixer una realitat que forma part de la memòria de la gent als més menuts, que n'han sentit parlar però que no la coneixen del tot. Per escriure el llibre imagina que t'hauràs basat també en molta tradició oral. Molta tradició oral perquè efectivament la gent conta... L'altre dia estava amb el president de l'associació d'amics del Chicharra i em contava que ell pujava a la locomotora, que son pare era maquinista i no tenia altra il·lusió que tocar el claxon, no? d'arribada al poble. Perdura molt en la memòria i després, com que és una història per xiquets, el que he fet és incorporar elements de l'imaginari de llegenda popular, no? dels valencians. Saforenca i de tots els valencians, perquè hi ha l'home del sac, Camot, que era un bandoler, després m'he inventat alguns personatges que són de collita pròpia, no? El gegant del Serpis, que és el riu que va d'Alcoi a Gandia, una bruixa, en fi, personatges típics per als xiquets. Com ha estat el treball amb Antoni Laveda, l'il·lustrador? Perfecte, la veritat és que ell ha captat, a partir del conte, sense donar-li cap indicació, ha captat a la perfecció el sentit de la història, no? I aleshores jo quan em vaig trobar les il·lustracions vaig dir és que estan clavades, no? És com me les imaginava jo pràcticament. Què està preparant Juli Capilla en aquests moments? Bé, jo sempre faig coses, faig poesia també, ja estic fent contes per a gent més major i bé, estic treballant en això, encara no ho tinc enllestit, però sí, sempre faig coses. Però mentre ja se quedem en este tren de llegenda, el Chicharra que acabes de publicar en l'editorial d'Edicions El Bullet. Juli, ha sigut un plaer parlar amb tu i que ens presentares a aquest tren dels anglesos que forma part de la memòria i de la història dels valencians. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a tu.